Decididament el paisatge ha canviat. Fins ara hem trobat terres seques i primes, com de regió muntanyenca. Terres que, tot i treballades, fan pensar en les garrigues més que en els conreus. Ara hem entrat a les terres grasses de Provença. Tot és frescor, verdor, exuberància. Grans xiprers arrenglerats a les vores dels camins o emmarcant les finques formen espessos murs de verdor que et limiten la vista. Ens diuen que això és per protegir els conreus del terrible mestral, assot de Provença. En algunes bandes, els murs dels xiprers han pres la inclinació d'aquest vent. Sí, és el paisatge somiat de Barcelona estant, quan vaig llegir Mistral. Però ja era tard. El sol lliscava de biaix i allargava les ombres dels arbres damunt els conreus. Pels camins afluents a la carretera, començaven a venir pagesos amb una eina al coll i ens havíem d'apartar un costat per fer pas a les grans carretes vessants d'herba somolla que tornaven a Sant Remigi, deixant al darrere un flairós rastre de prat segat. Com ell mateix ens indica el llibre, Puig no prenia notes durant el viatge i 30 anys més tard no se'n recorda de les coses, sinó dels fets. Em fio, doncs, absolutament de la memòria a mesura que vaig escrivint. Revisc més les sensacions, les idees, els sentiments que em desvetllava el viatge que no pas recordo certes concreteses materials. Aquest llibre és la història de les repercussions de les coses dintre un esperit. No recordo el nom del poblet on vàrem pernoctar. Només sé que no era Sant Remigi. Recordo un sopar lleugeríssim en un menjador que té una eixida gran com un terrat que dona al camp. Allà al davant hi ha una cinta més blanca que els camps. Al llarg d'aquella cinta és blanca com l'argent. Pregunto què és allò? Un vell em respon que és la riera de Duranceau, que està seca. Ara comprenc la seva lluentor metàl·lica damunt l'areny. Qui no coneix el brau Mistral ací? Coneixen un home vell, molt gentil, que diu que els allotja i els dona menjar per pocs diners. Ens coneix a tots, s'atura amb tothom, tan gran poeta com bon home. Un quart més tard, no sabia explicar-me com havia anat a dormir en un lloc infecte, damunt d'unes postes inclinades en una mala màrfega. Hauria preferit dormir sota un arbre. La idea dels polls envaint el meu cos no em deixava clocar l'ull. Tot el cos em picava. Finalment, ja tard, em vaig a dormir.